President, presidenta, consellers, conselleres, diputats, diputades, bon dia a tothom. En continuïtat de l'exercici del mandat democràtic que es deriva de les urnes, que es deriva de les eleccions al Parlament de Catalunya, que es deriva del mandat, per tant, dels ciutadans del nostre país i del mandat del mateix Parlament, en continuïtat de l'exercici del mandat que es deriva també de la qüestió de confiança de la passada tardor, el govern, el Consell Executiu, presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, s'ha reunit aquest matí, també el Consell Tècnic, i fruit d'aquesta reunió, d'aquí uns moments, el president anunciarà el que es deriva d'aquesta reunió d'avui del Consell Executiu. En tot cas, ens sembla sempre oportú recordar, contextualitzar quin és el moment en el qual estem davant d'un estat que de forma reiterada ha negat la possibilitat que els ciutadans de Catalunya votin, que els ciutadans de Catalunya decideixin el seu futur a través del seu vot i que ho ha fet almenys en 18 ocasions. Un govern espanyol i el conjunt dels partits que permeten la continuïtat d'aquest govern i l'aparell de l'Estat, un govern espanyol deia que violenta els drets democràtics fonamentals, que té ministres que conspiren obertament en contra del sistema sanitari de Catalunya o que encarreguen la fabricació de proves falses contra representants electes, contra representants polítics democràticament escollits pels ciutadans del nostre país, d'un estat que continua exercint de forma poc adequada les seves competències també en àmbits econòmics i socials molt rellevants pel conjunt de la ciutadania de Catalunya. Un estat, un govern que ha ventilat el fons de reserva de la Seguretat Social, un estat que, segons els informes de les mateixes agències que envolten aquest estat, que envolten aquest govern, doncs tindrà un dèficit d'almenys 15.000 milions d'euros anual en la prestació de les pensions, almenys durant una dècada, un estat que continua protegint els interessos d'un poc contra les necessitats de la immensa majoria, com quan, per exemple, indemnitza inversions multimilionàries que han sigut una catàstrofe i que, per tant, com per exemple el projecte Castor, privatitzant els beneficis i socialitzant les pèrdues, un estat que continua en l'exercici de les seves funcions mal aplicades, marginant amplis àmbits econòmics i territorials del seu propi estat, com per exemple tot el corredor mediterrani, impedint que disposi d'infraestructures que són claus per garantir el creixement econòmic, que posa en risc les inversions que podrien arribar, que posa en risc algunes de les inversions que ja hi són i que reiteradament ha sigut denunciat en aquest sentit per part de les institucions, de la societat, dels mitjans de comunicació, del món empresarial del nostre país. Davant d'aquest estat, que és un estat ineficient, que és un estat injust, que ens impedeix prendre mesures, per exemple, en favor de la igualtat efectiva entre homes i dones o que intenta fer tot el possible perquè no puguem prendre mesures per protegir els ciutadans en situacions de pobresa energètica o en situacions d'emergència habitacional. Davant d'aquesta realitat d'un estat que exerceix antidemocràticament les seves funcions, que perjudica els interessos econòmics del país, que perjudica el concepte de justícia social dels nostres ciutadans, els ciutadans de Catalunya, com deia fa un moment, han votat en unes eleccions al Parlament de Catalunya, el Parlament de Catalunya ha pres un seguit de compromisos, fruit d'aquests compromisos, fruit d'aquestes decisions, fruit d'aquest mandat democràtic que tots hem assumit i que els ciutadans ens han encarregat, el govern avui s'ha reunit i, com deia, el president de la Generalitat els hi anunciarà el que correspon al voltant d'aquesta reunió del Consell Executiu. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, honorable vicepresident, consellers i conselleres, diputats i diputades, senyores i senyors, aquest mes de juny, concretament el dia 27, farà exactament 7 anys de la sentència del Tribunal Constitucional contra l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Per arribar a aprovar-lo, vam seguir un llarg itinerari. Hi va haver diàleg amb l'Estat? Sí i molt.
Hi va haver pacte amb quasi totes les institucions constitucionals? Sí, des del Parlament fins al Congrés i al Senat, i tot amb una amplíssima majoria. Hi va haver també un referèndum acordat. Va servir per trobar solucions? No, al contrari. Una única institució constitucional fortament polititzada, amb membres caducats i compromesos amb el partit polític que avui governa l'Estat, va ser suficient per acabar amb el diàleg, el pacte i l'acord. Aquell tribunal avui no és millor. Avui, gràcies a un mecanisme de lectura única i urgent, aquell tribunal pot suspendre càrrecs electes de manera fulminant sense judici. Ni els fonamentats vots particulars d'algun dels membres del tribunal, ni tampoc la dura advertència de la Comissió de Venècia contra aquesta reforma exprés per la via d'urgència i per lectura única d'una llei orgànica han fet rectificar el govern espanyol. Quan en tots aquests anys ens han demanat què volíem els catalans, sempre hem presentat propostes, tota mena de propostes. Totes, sense excepció, han estat rebutjades o seriosament retallades. Venim, doncs, d'una llarga i decebedora col·lecció de nos per part del govern espanyol i de les Corts Generals a totes les propostes que els han estat adreçades per resoldre de manera acordada i dialogada el conflicte polític que existeix entre Catalunya i l'Estat espanyol. L'únic que no ha estat mai votat al Congrés ha estat la proposta del govern espanyol per Catalunya. Potser és que no n'hi ha cap ni se l'espera. Cal recordar tot això, sobretot perquè en prenguin nota tots aquells qui a partir d'ara hauran de dedicar-se a explicar per què hem arribat fins aquí. Avui sabem amb més nitidesa que no és qüestió de marcs legals. Ho sap tothom que el marc legal no impedia atendre la demanda catalana. Avui tothom sap quin és el problema real, perquè ho ha sentit de llavis del mateix president del govern espanyol. No quiero. Amb un no quiero és millor no anar a l'altar. I no és una negació individual, és la de tot un sistema polític i segurament també social, mediàtic i econòmic, que 40 anys després del retorn del president Tarradellas de l'exili francès ha estat incapaç de demostrar cap voluntat de participar de la solució a un problema que és real i profund. El 28 de setembre de l'any passat, en sotmetre'm a la qüestió de confiança davant del Parlament de Catalunya, vaig dir el següent, tot apel·lant al sistema polític espanyol d'emprendre una negociació seriosa i lleial. Deia aleshores: la resolució de la demanda catalana es farà, per tant, d'aquesta manera: o referèndum o referèndum. Perseguirem l'acord fins al darrer dia. Treballarem amb la voluntat de fer un referèndum acordable amb l'Estat en tot moment. Però si arribem al final de la legislatura i no hi ha hagut cap resposta positiva en aquest sentit, estarem preparats i a punt per pujar al darrer graó abans de proclamar de manera efectiva la independència de Catalunya. I a tot estirar convocarem un referèndum per a la segona quinzena de setembre de l'any que ve. Doncs bé, hem perseguit l'acord de manera reiterada. Hem participat activament en el Pacte Nacional pel Referèndum. Hem adreçat propostes per acordar una negociació. Hem adoptat resolucions parlamentàries i un acord de govern emplaçant explícitament el govern espanyol a dialogar i a negociar. Hem fet arribar de manera directa al govern espanyol i al seu president la nostra ferma voluntat de seure a negociar la solució. Ho hem explicat arreu del món, a Londres, a Brussel·les, a París, a Boston, a Washington, a Nova York, a Madrid.
però estem arribant al final de la legislatura i no hem tingut cap resposta positiva. De manera que, en compliment d'aquell compromís democràtic i solemne, tal com ha explicat el vicepresident, avui hem celebrat un Consell Executiu extraordinari per ratificar, conjuntament amb el vicepresident i els consellers i conselleres, en exercici del legítim dret a l'autodeterminació que té una nació mil·lenària com Catalunya, a un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Amb la pregunta: voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Aquesta pregunta estarà formulada en els 3 idiomes oficials que hi ha al Principat de Catalunya: el català, el castellà i també l'aranès a la Vall d'Aran. I la resposta que hi donin els nostres conciutadans, en forma de sí o de no, serà un mandat que aquest govern es compromet a aplicar. Toca a les catalanes i als catalans de decidir el seu futur. És a les seves mans i a les de tots nosaltres de fer-ho possible, de demostrar que la democràcia ens uneix per damunt de les legítimes i saludables discrepàncies que caracteritzen tota societat madura i convivencial, que sap prendre les decisions per ella mateixa i que sap respectar totes les opcions de resposta a la pregunta formulada, totes exactament igual de legítimes i de vàlides. El govern es conjura a oferir totes les garanties i a vetllar per la rectitud del procés de convocatòria, organització i celebració del referèndum, i fa una crida a tots els ciutadans i ciutadanes a assumir col·lectivament, amb la màxima dignitat i exigència, l'exercici d'un dret inalienable, un dret sobre el qual descansa l'edifici de la democràcia, el dret de les persones a decidir lliurement el futur del seu país. Visca Catalunya!